Parlem-ne de dret, concretament de dret matrimonial, i ho farem en el bufet d'Avelina Rocosa i Escudé. El que tractem en aquest despatx des de que vaig començar l'exercici de la professió fa 43 anys és el dret de família. Jo sóc llicenciada en dret canònic també per la Pontifícia Universitat de Salamanca i advocada del Tribunal de la Rota. I això, diguem-ne, ha sigut com la meva superespecialització. Dins d'aquests anys he vist una gran evolució en el dret de família, perquè la societat també ha evolucionat a passos forts i grans amb el que respecta a la família i sobretot la incorporació de la dona al món del treball. I com a gran pas ha sigut l'entrada del divorci. Nosaltres les crisis matrimonials aquí en el bufet les tractem d'una manera molt personalitzada. Tota crisi té dues vessants. Una vessant seria la part tècnic-jurídica i l'altra la personal. I la personal amb les qüestions de família és importantíssima. Que ja des de la primera visita és molt important aquesta persona escoltar-la amb comprensió, amb paciència i amb empatia. Arriba a fer també el que es diuen pactes previs al matrimoni, capitulacions matrimonials. La nul·litat canònica és, en podríem dir, la gran desconeguda, que un matrimoni és un contracte i les causals de nul·litat d'aquest contracte poden fer que no sigui vàlid. També intentem, si és que es pot, en un inici, jo sóc mediadora familiar, també la mediació. Però tot molt personalitzat i molt a cada persona en concret. Anem ara a visitar el bufet de Marroquín Abogados. Socio de bufete Marroquín, despacho que fundó mi padre Victoriano Arturo Marroquín en el año 1950. Somos un despacho básicamente centrado en lo que es todo el asesoramiento al mundo de las empresas. Todo lo que es derecho mercantil, derecho actualmente concursal, que es un momento delicado en la crisis en la que nos encontramos, derecho fiscal, derecho civil. Nosotros somos un despacho que lo que buscamos muchísimo es el contacto directo con el cliente. Siempre estamos facilitando el contacto directo con nosotros, ofreciendo confianza y ofreciendo una respuesta rápida e inmediata a los problemas que se nos plantean. Nuestra principal clientela está en Barcelona y Cataluña, pero también tenemos asuntos en el resto de España y también fuera de España. El característica o perfil del cliente que tenemos en la cartera es un empresario pequeño-medio con empresas de carácter familiar. Somos un despacho que nos vamos adaptando a las necesidades del cliente. Aquí posem punt i final en aquesta agenda del dia dedicada avui al dret. Adeu.